Mira, en Josep Maria, jo vaig convèncer-lo perquè s'afiliés a la CGT. Ell va estar afiliat en el sindicat d'activitats diverses i junts van portar una lluita per fundar el sindicat d'arts gràfiques amb l'oposició de determinats companys. Amb en Josep Maria sempre he tingut confiança, i era solament de la qüestió personal, sinó perquè era un lluitador, i en aquest sentit, lluitar amb ell, que era un lluitador clar, valent i d'acció, que era el que sobretot el que li movia era l'acció, més que la reflexió, tot això reflexionava, sempre ha estat una sort lluitar al seu costat i lluitar per uns objectius de transformació i de canviar la societat. Ara, doncs, que en Josep Maria s'ha anat, en queda aquest record i aquesta voluntat de lluita i moltes altres coses personals que m'acompanyaran sempre. Algun record en especial? Mira, vam anar amb un piquet de la SEAT, a la vaga general del SEAT, que va ser, curiosament, la primera vegada que el van detenir. I anàvem amb una merda de 600 i érem 5. I ell portava el Makuto, perquè no deia Makuto, amb els còctels, perquè s'acceptava de fer un piqué per impedir que les tocineres passessin, no? I estàvem allà a Zona Franca, no hi sé, cap al mes de febrer, em sembla, i allà, de fred, i de cop i volta en Josep Maria comença a cridar: ai, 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 què passa? Hòstia! Diu: em sembla que m'estic cremant els collons. I què passa? Doncs que els còctels s'havien foradat i que havia l'àcid cítric pels pantalons i s'estava cremant, no? Doncs imagina't, a les 4 del matí, un piquet amb uns 600, tot Déu cagant-se de riure, i allà... Aquest era en Josep Maria. Evidentment, després no en va tenir prou amb aquest piquet i se'n va anar a Girona amb els 600. I allà el van detenir. Va començar la seva lluita i els seus enfrontaments directes amb la policia.